Ets divertit? Ets atrevida? Ets un bon comunicador o comunicadora? TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona, cerca el presentador o presentadora que vulgui formar part de l'equip del programa d'estiu i que ho presenti juntament amb Jordi Vinyoles aquest estiu. Presenta-t'hi! El proper 28 de juny a les instal·lacions de la Cooperativa Obrera. Envia'ns el teu currículum abans del 24 de juny. Aquesta pot ser l'oportunitat que et pot obrir les portes al món televisiu i conèixer el teu territori des d'un altre punt de vista. Participa!